Vinga, comencem. Vale. Què fas? Que vull semblar més alt. Per què? És que no vull que ningú es fiqui amb la meva alçada. A veure, ets baixet, és el que hi ha. És que no vull que ningú parli del meu cos. A veure, si et fiques del pal l'imbècil Pablo Motos, gravo jo sola, O sigui, ja. És que aquí ja no es pot fer broma de res, Avui toca parlar de les lectures que vam fer durant el mes de novembre, que Déu-n'hi-do les que van ser. Laia, comences tu explicant-ho? Jo vaig fer 4 lectures. La primera, encara estàvem de vacances a principis de novembre, tal com vam ensenyar el resum de lectures anterior, i vaig aprofitar pel demà i demà i demà de la Gabriel Zevin, aquests superventes d'aquest any de Periscopi. També he llegit Cap al far de Virginia Woolf, aquesta edició de la Casa dels Clàssics, perquè un dia vaig estar mirant aquell BookTok que vam fer dels pendents i vaig dir que durant l'any volia llegir 5 llibres dels quals encara no n'havia llegit cap, i he fet així un amago per intentar colar-ne un. També he llegit Heartland d'en Benedict Wells de les Hores, en traducció de Ramon Ferrés, i el quart llibre no el tinc perquè era de la biblioteca, que era el Qui et penses que és de l'Alice Munro, que l'Alice Munro és Premi Nobel, publicada per Club Editor, i el vaig escollir doncs, perquè a la premissa del repte reducte sempre diu que hem de llegir un Nobel, i com que no les tenia gaire totes vaig tirar a la biblioteca. Bueno, el repte reducte ja l'hem acabat. Ja. Ens ha sobrat un mes. Escolta, El fem entre els dos, vull dir que... També és veritat. Mira que llegim llibres, però al final són 12 premisses i el fem. I al final acabem escollint llibres a propòsit, perquè si no, no els haguéssim llegit, que també serveix per això el repte, no? Sí. Però el fem entre els dos, però no té gaire més. Només van ser un parell, que ens vam haver de forçar una mica a llegir-los, la resta van anar una mica rodats. Sí. Bé, jo també vaig començar a les vacances que deia la Laia llegint Bitter, de la Awaeke Emesi, aquest llibre d'Indòmita. Després vaig voler llegir un llibre de la Kim Ayran, perquè a la Laia li havia agradat molt l'altre de l'autora, que és El corre para córrer, i vaig llegir aquest a Fora ja és estiu, també m'agrada força. Finalment aquest mes de novembre vaig acabar la meva lectura lenta que estava fent, que era el Gèner de Charlotte Bronte, amb aquesta edició del Club Victòria de Viena Edicions. Després vaig tirar una mica novel·la negra amb La germana Jacobs, de Benjamin Black, Benjamin Button, no? Benjamin Black, publicat per Bromera. Un periscopi que no m'esperava llegir, però que al final sí que vaig fer, que és El calamar gegant, de Fabio Genovesi. És un llibre molt curtet, però sorprenent. Una autora d'aquí, la Mercè Mascaró, amb aquest Caure al buit, publicat a Magrana, que ara és Penguin Books, com sabeu. Després de molt de temps sense llegir voluntàriament en una altra llengua que no fos el català, vaig llegir La conjura de los necios, de John Kennedy Toole, amb aquesta edició antiga d'anagrama. No sé com dir-ho, mala experiència per tornar a llegir. No en parlaré avui, és un llibre que ja encara no n'he fet ressenyes, però ja en parlaré. La veritat, l'edició no acompanya gens, és un llibre que se suposa que hauria de fer molta gràcia, a part de ser molt crític i molt satíric. Gràcia no me n'ha fet gens, la Laia el va llegir fa molt temps i sí que li en va fer. La veritat és que, repassant vídeos antics que havíem fet fins a 2 vegades, jo havia dit que si algun... Bueno, no, és que una vegada... Si algun dia a la vida torno a llegir en castellà... tornava a llegir en castellà o una altra llengua que no fos el català, segurament l'escollit seria aquest, i efectivament vaig voler que ho fos, i em vaig equivocar. Per tant, he de llegir en català sempre. És la conclusió que en trec. O aprendre a escollir millor. O aprendre a escollir millor, efectivament. I vaig acabar el mes, l'últim dia pràcticament, llegint aquest còmic, aquesta novetat que acaba de publicar Mai Més, que és Friday, de 3 autors, Ed Brubaker, és difícil de dir, Marcos Martín i Montse Vicente, un còmic molt maco visualment i força interessant, que és la primera part d'una trilogia, em sembla. Què tal el mes lector, doncs? Quina valoració en fem? Bueno, no ho sé... Bé, en general bé, vull dir... Sí, m'estàs preguntant pel demà. Bueno, t'acabaré preguntant, però són 4 llibres. Sí, si m'estàs preguntant pel demà i demà, reconec que és molt bon llibre. La veritat és que m'ha agradat bastant. No sé si dir el no hi ha per tant, perquè... O sigui, clar, no és un llibre d'allò... M'ha agradat molt, m'ha agradat i està molt bé, però jo reconec, i això em sap greu, però si jo ara penso que ja estic començant a pensar en el vídeo que farem del top de lectures, jo crec que he tingut un any molt dolent personal, a nivell de... De lectures o personal?
No, jo crec que a nivell personal no he estat superbé i això m'ha afectat en totes les lectures, perquè a part que he llegit molt menys que altres anys, allò de que no estàs concentrat, que realment, com que, no sé, no com aconsegueixo pensar en llibres que realment m'hagin agradat molt aquest any, i segur que n'he llegit de molt bons, saps? Llavors, hi ha una part de no ets tu, soc jo, però jo, o sigui, no diré no n'hi ha per tant perquè entenc perfectament que aquest llibre hagi agradat moltíssim, saps? Vull dir que no... És molt bon llibre, jo crec. I realment a mi m'ha agradat molt aquesta relació que tenen entre ells dos d'aquesta imperfecció, no? Perquè a mi també em passa a vegades allò que estàs enfadat i dius no actues de vegades bé amb la gent i no hi ha una cosa racional darrere, de vegades fan com coses irracionals, no? I al final anem canviant, ara sí, ara no, això m'ha agradat, però bé, no ho sé, saps? Vull dir, no, Sentint Humor no serà allò el meu llibre de la història, però li reconec totes les virtuts que la gent li troba. Va, potser no és un llibre, no n'hi ha per tant, però jo espero encara que facis el banner de no n'hi ha per tant, per posar-lo aquí cada vegada que... És que al final voldràs que el llibre, jo digui això del llibre. És que em fa gràcia. I després l'Alice Munro, que agafada de la biblioteca com a jo i els Nobel no ens entenem, sorpresa total, m'ha agradat bastant. Sí. Clar, és allò que potser tampoc m'ha frapat moltíssim, però quan esperes tan poc d'un llibre, que potser és el contrari del demà i demà i demà, no? El demà i demà i demà, super èxit, que a tothom li agrada i tal, llavors n'esperes moltes coses, és quan el hype et juga en contra. Alice Munro, jo dels Nobel, espero que no m'agradin perquè tinc molt males experiències amb els Nobel, ja per això el vaig agafar a la biblioteca, però jo ara ja tinc llibre pel Nobel de les properes edicions del Repte Reducte dels propers 4 anys mínim, perquè Club Editor té 4 llibres de la Munro, em sembla, publicats, saps? Vull dir que m'ha agradat molt l'autora i trobo, pel que de vegades són els Nobel, trobo que és poc perfil Nobel, com massa fàcil o massa agradable de llegir per ser Premi Nobel, no ho sé. Bé, doncs ja sabem qui farà aquesta premissa del Repte Reducte els següents anys. Jo sí, te la puc llegir cada any la mateixa autora, jo cap problema. Bueno, ningú t'ho retraurà, no. Per tant, es pot fer. Bé, el meu més lector també ha tingut els seus alts i baixos. Jo crec que hi ha 2 llibres que destaquen per sobre dels altres. Alguns no m'han acabat de fer el pes, algun altre també és destacable, però jo crec que em quedo amb els 2 que m'agradaria comentar avui, i un d'ells és aquest, Jane Eyre, de la Charlotte Bronte, la germana gran de les Bronte, i alguna vegada ho he fet, ho diu, aquest és el llibre que hauria de parlar, però no ho faré. Aquesta vegada és la meva lectura lenta, porto uns mesos llegint-lo, l'he anat llegint a poc, i la veritat és que el que em va portar aquesta edició, que és aquesta edició del Club Victòria de Viena Edicions, no és el disseny, que és un llibre molt maco, a la gent li agrada molt aquests dissenys de Viena, sinó la traductora. Perquè és una nova traducció que va fer la Marta Pera, i la Marta Pera és una traductora per mi de solvència contrastada, i que vaig pensar que ja que no sóc un lector de clàssics, doncs que no llegeixo gaire habituals, facilitar-me la vida amb una traducció nova, actualitzada i d'una traductora com la Marta Pera, doncs la cosa funcionaria millor, o com a mínim teníem més garanties de que funcionés, i la veritat és que ha anat bé. És a dir, que ha anat bé, la traducció és fantàstica, un català actual que tu pots entendre perfectament a dia d'avui, però que no el veus estrany per una obra que té gairebé 200 anys. La història de Jane Eyre, doncs, segurament molts de vosaltres la coneixeu, una nena que comença tenint 10 anys, que viu en una família que no la tracten gens bé, que acaba en un internat perquè és la sortida que té, anar-se'n a una escola que és una mena d'hospici que es diu Lowood, i allà, doncs, com a mínim s'estalvia el maltractament que li fa la família d'acollida en la que estava. En aquest internat doncs, passen els anys i acaba sent mestre en aquest internat i ensenyant a les noves alumnes que van entrant, i el fet de ser mestre doncs, li fa voler acabar de sortir d'allà, i la sortida que té és fer d'institutriu, i acaba d'institutriu en una casa a Thornfield Hall, que és on viu el senyor Rochester, és propietat del senyor Rochester. I aquí és on comença, diguéssim, la història d'amor famosa del llibre de Jane Eyre. Però bé, reduir un llibre que té gairebé 600 pàgines i que explica moltíssimes coses a només aquesta història d'amor és deixar-lo molt curt, realment, perquè és una història que val la pena per entendre el context històric, perquè parla d'alguns temes concrets, com per exemple com funciona un internat, com funcionava un internat en aquella època, aquestes pinzellades també històriques que et van col·locant en el mapa,
i a més que la Jane és un personatge que a mi m'ha agradat molt perquè és una dona força empoderada i per l'època doncs és tossuda, és valenta, no claudica amb el que les convencions, diguéssim, l'obliguen, i els seus rifirrafes, diguem, té amb el seu enamorat, que és en Rochester, perquè és un home molt malcarat, evidentment és d'aquests personatges amb un passat torturat i que té tot un bagatge doncs, que el fan ser com és. El llibre l'acaba exculpant d'alguna manera, però bé, entre els dos personatges principals, clar, sí que és veritat que hi ha tot aquest joc tota l'estona, però com dic, val molt la pena fixar-se en els detalls i les coses que diu. Per exemple, hi ha un moment que la Jane fa un al·legat feminista total, vull dir, és un llibre que escrit el 1847 i la veritat és que fa un discurs, és curtet, però dius, hosti, que la Charlotte Brontë escrivís això el 1840, hòstia, et deixa frapat, vull dir que a vegades ens costa veure un altre dia avui en dia i ella ho tenia claríssim. Però bé, clar, també després la història doncs, està lligada als convencionalismes i les idees principals doncs, hi són, però escolta, idees avançades al seu temps, i la gent un personatge molt potent, molt empoderat, que realment doncs, t'acabes fent teu i te l'acabes estimant molt, perquè és una tia, joder, que no claudica amb res i té les seves idees molt clares i no deixa que res la faci d'això. Evidentment, doncs, l'amor amb el senyor Rochester doncs, bueno, fa que ella es comporti d'unes maneres, no sempre estem d'acord amb decisions que pren, però, escolta, la Jane, a tope amb ella. En Rochester, en canvi, doncs, és un personatge que a mi se m'ha fet molt, molt desagradable, té moments realment molt desagradables i que dius, senyor, vostè i jo no ens farem amics mai més. Al final, no explicarem com va, diguéssim que el blanquegen força, ell paga un preu pels seus errors, o sigui, passen coses, vull dir, la trama porta a que hi hagi unes coses que ell pateix, però jo estic convençut que les pateix com a pagament pels errors que ha fet durant el llibre. Jo crec que Charlotte Brontë ho va fer expressament per això. I bé, acaba bé, en principi, tot i que això és discutible, perquè, clar, si no ens agrada en Rochester com a personatge, perquè té alguns comentaris i algunes sortides realment que avui en dia seria motiu de presó, pràcticament, però doncs, que acabi com acaba, algú pot pensar que no és acabar bé, però al final és feliç, per dir-ho així. No? Llavors, escolta, és una història que jo he gaudit força, que m'ha aportat moltes coses, que m'ha obert les mires bastant a la literatura victoriana. La veritat és que és allò, no? Si considerar... Jo crec que aquest no és tant com els llibres de la Jane Austen, que són considerats molt novel·les romàntiques, d'aquesta no és tant, tot i que té aquesta història d'amor, però que no s'han de reduir, aquests llibres, no? I segurament s'han menystingut al llarg del temps simplement perquè era una autora la que l'havia escrit, però que val molt la pena i encara a dia d'avui, 200 anys després, escolta, fan de molt bon llegir. I si teniu l'oportunitat de llegir-ho en edicions com aquesta, amb aquestes traduccions que faciliten la feina, diguem, doncs atreviu-vos a llegir clàssics, perquè val la pena. Jo m'hi estic atrevint per les noves traduccions que em fan, perquè realment amb una traducció antiga i d'això segurament se m'hagués fet feixuc, però, escolta, jo l'he gaudit molt, la veritat. Molt bé. Bueno, escolta, ja al final no podràs dir això de no soc lector de clàssics, perquè em portes uns quants. Anem fent. Bueno, doncs, passem com de novel·la de formació a novel·la de formació. Parlaré de Harlan, d'en Benedict Wells, traduït per en Ramon Ferrés, publicat per les Hores. L'altre dia vam estar parlant amb la Maria Sempere, perquè vam estar a l'acte de llegir en català, i ella em deia, no, que ha guanyat un premi de novel·la juvenil a Alemanya, perquè l'autor és alemany, i jo li deia que el llibre, me l'estava llegint en aquell moment, encara no l'havia acabat, i que el llibre m'estava agradant, però que és veritat que hi havia una cosa que és com que és una novel·la de formació i el protagonista és jove, que té al voltant doncs, de 15 anys, una cosa així, no? I tot passa en poc més d'un any i, per tant, és una etapa com molt crucial pel seu creixement. És com que és una mica novel·la juvenil, acaba de guanyar un premi a novel·la juvenil, i que jo veia que es llegia en clubs de lectura juvenils i com que no m'encaixava dintre del catàleg de les Hores, no? Però després pensava,
jolín, hi ha altres llibres que també són considerats d'aquest estil, i acabes de parlar d'un clàssic que també els protagonistes són bastant joves, i que tampoc hem d'encasellar ni a les editorials ni als gèneres dintre d'això és juvenil o no és juvenil, no? Per tant, em va agradar aquella conversa que vaig tenir amb ella i em va fer pensar en que, bé, que jo vegi que un llibre està llegint-se en un club de lectura juvenil, doncs nosaltres també llegim de vegades llibres d'aquest estil i que te'ls pots agafar de moltes maneres, no? Com deia, és un llibre que es pot considerar juvenil o de formació, doncs perquè té un protagonista que és en Sam, que passa per una etapa complicada de la seva vida durant un estiu, i és un d'aquells llibres que fa goig llegir la primera frase, perquè la primera frase del llibre diu: aquell estiu em vaig enamorar i la meva mare es va morir. Així és la primera frase del llibre i són els dos esdeveniments que marquen aquell estiu d'en Sam, que després la novel·la s'allarga una mica més enllà d'aquell estiu, no? La seva mare té càncer, en Sam és un noi doncs, que té els seus problemes, d'aquests que no encaixa molt a l'escola, i el que passarà aquell estiu és que entrarà a treballar a un cinema on coneixerà a uns amics que són una mica més grans que ells, un parell o 3 d'anys més grans, i el que passarà és que tindrem tota una mena d'escenari que passa en un poble d'allà perdut als Estats Units rural que se li diu Grady, que és un lloc doncs, inventat, no? Però que és com molt identificable, que és aquella història de nois joves que viuen en un poble com de mala mort del qual volen escapar, no? Que allò és la seva presó. Llavors en Sam tindrà aquestes contradiccions entre ell que vol escapar d'aquest poble de mala mort, alhora hi ha la seva mare que està malalta, veu que els seus amics ja estan en aquesta fase que ja poden marxar, ell encara està retingut perquè encara és massa jove, encara va a l'institut, no? I són tots els sentiments que viu un xaval jove des d'enamorar-se, des de tot el que li passa a la seva mare, com gestiona les emocions, i és molt maco, la veritat, és un llibre que jo et vaig dir, quin llibre llegeixo, Sergi, que necessito un llibre que sigui bonic o que sigui agradable, ara mateix doncs no em veu una cosa massa complicada perquè venia de Virginia Woolf i després faré un apunt de Virginia Woolf i tu em vas dir, tenim allà la lleixa Harlan i tothom diu que és un llibre que escalfa el coret, no? I la veritat és que doncs, en Sam és un personatge que té moltes contradiccions perquè és com aquesta etapa de la joventut on t'arriben coses massa diferents, fas un garbuix i no saps com gestionar-les. I sí que és veritat que ell de vegades té reaccions doncs, una mica infantils o que jo com a persona de 30 anys no faria, però és que ell no té 30 anys. Per tant, és una persona que es comporta doncs, com l'edat que té, no? I que segurament molts hem fet coses com les que ell ha fet. Llavors, la relació que té amb els seus amics és molt maca. La veritat és que aquests companys doncs, que tenen 2-3 anys més que ell l'acullen d'alguna manera, no? I a l'inici doncs, costa la relació entre ells, però al final l'acaben agafant com aquell germà petit i que el van acompanyant i que són el seu suport, perquè a més ell, una altra cosa que té és que amb la seva mare, que està malalta, doncs s'hi portava bé, però amb el seu pare no s'hi porta gaire bé, no? Llavors ell també té aquest sentiment tota l'estona de què passa si la meva mare falta i jo m'he de quedar amb el meu pare, que és com parlarem amb aquesta persona amb la qual no em puc comunicar, no? Per tant, tots els hits de l'adolescència, en aquesta edat en la qual doncs, ja comences a passar a ser preadult, no sé com anomenar aquesta fase, però bé, el llibre és bonic, està ben escrit, passa superbé i jo crec que és doncs, per públics molt amplis, no? Doncs que als joves els pot interpel·lar molt, és el típic llibre que pot interpel·lar molt a nois i noies joves, però que als adults doncs, també ens pot agradar, no? Em diguis que la vaig encertar, vaig dir que llegís un llibre i la vaig encertar. Sí. A veure, no, sí que és veritat que no, a mi, personalment, també de vegades ja ho dic, soc una mica insensible, no m'ha fet plorar. Potser hi ha gent que diu, oi, com vaig plorar. La veritat és que et sap greu les coses que li passen, et fan gràcia algunes reaccions que té, però bé, no sé, és maco el llibre, està bé. I dic que venia d'un llibre que necessitava jo una mica de descompressió. No en parlaré, l'únic és que, com he dit a l'inici, no? Jo Cap al far deia que el volia llegir, a mi m'havia agradat molt la Dalloway, i ho sento, però és que amb Cap al far la veritat és que no he pogut, no coincidim gens tu i jo, el que a mi m'ha agradat tu no i el que a tu t'agrada a mi no. Llavors el que m'ha passat amb Cap al far potser ve una mica arran d'aquesta manca de concentració que jo tinc, però la diferència que jo he trobat amb la Dalloway és que la Dalloway tenia una manera d'escriure que té aquesta autora, doncs ja és complicada, però per mi hi havia una trama darrere i a Cap al far m'ha costat moltíssim. Tota la primera part
va ser com... O sigui, hi ha dues parts molt diferenciades, que jo tampoc m'ho pensava que el llibre fos així, i la veritat és que sí que va fent aquest joc de canvi de pensament, de cap aquí, cap allà i tal, però tota la primera part per mi era forma 100% i no hi havia trama. Llavors jo un llibre que per mi, potser la trama hi és molt profunda i jo no l'he sabut captar, però si un llibre és 100% forma, no és un llibre per mi perquè necessito que hi hagi una trama darrere que almenys d'alguna manera m'interessi o em sembli interessant, no sé. Hosti, és estrany, perquè a mi els llibres que només són forma tampoc no m'acaben de fer el pes, però probablement el que més m'ha agradat de Woolf és La cambra pròpia, però com és així assaig, diguem, són unes conferències, però de les novel·les que he llegit cap al far jo crec que és la que més m'ha agradat a mi. No? A mi la d'Halloween. No, vull dir a mi la d'Halloween. Però perquè és això, la d'Halloween, tot passa en un dia, tota la trama de la senyora Dalloway passa en un dia, però amb aquests flashbacks i aquesta corrent de pensament d'anar canviant d'un cervell a l'altre que fa l'autora, fa molts flashbacks al passat, i per exemple hi havia un personatge que havia estat un veterà de la Primera Guerra Mundial, no? I estava supertraumatitzat, i fa flashbacks i t'explica coses, per tant, tot i que la trama passi en un dia, el marc històric que tens és molt ample, perquè t'explica moltes coses. Aquí no. O sigui, o hi vaig trobar a faltar una mica més de xitxada que m'expliqués alguna cosa. No ho sé. Se viene Orlando. Uf, jo Orlando, a més n'he llegit que és supercomplicat, llavors ara mateix em fa mandra i por a parts iguals. Ja ho dic aquí, la meva idea és començar l'any amb Orlando. Però no, això no és manera de començar l'any. Bueno, veurem. Després de les campanades, Orlando. Bé, no ho heu vist perquè la Laia m'haurà editat perfectament, però m'ha costat horrors parlar de Jenner. La veritat és que he hagut de repetir diverses vegades i crec que el llibre que us vaig a parlar a continuació és encara més difícil d'explicar i d'entendre i de tot, i és aquest, El calamar gegant, de Fabio Genovesi, publicat a Periscopi amb traducció de la Núria Saurina. A veure com encaro jo aquest llibre. Com veieu, és un llibre molt curtet, té només 190 pàgines, i aquest títol del calamar gegant, diguem, doncs, aquesta bèstia mitològica, el Kraken, és el fil conductor. Anava a dir d'una història, tampoc és una història, perquè és una barreja molt estranya de gèneres, que en part és no ficció, en part són llegendes, és una mica biogràfic també, explicar records, anècdotes, i tot barrejat. En Fabio Genovesi, doncs, comença a parlar del mar, és un apassionat del mar, perquè ell diu que doncs, l'ésser humà ha colonitzat tots els llocs a terra, diguem, totes les illes, tot lloc, per remot que sigui, l'ésser humà hi ha arribat. Però el mar és un gran desconegut. I a part de la superfície, per on naveguem, doncs baixes una mica i allà hi ha misteris que ningú coneix, no? Llavors parla del calamar gegant i de diverses topades que ha tingut l'ésser humà amb aquesta bèstia mitològica, no? Que en un principi la gent no es creia que existís, perquè l'ésser humà, quan no entén una cosa, li ha de buscar una explicació. Es deia, no, sí, aquell senyor que va fer un viatge, no sé què, va topar amb una bèstia, però no, això segur que era una altra cosa, perquè, no, si una cosa no l'entenem, els humans, doncs, li hem de buscar una explicació que ens permeti entendre-la, no? Bé, i partint d'aquí, doncs, ell va saltant d'un tema a l'altre, fa relacions d'idees que a nosaltres ens fan estranyes, i està parlant d'una exploració en la qual es van trobar un calamar gegant i passa a parlar de la seva àvia. Això va fent uns salts que al principi desconcerta molt. Hòstia, aquest home no es centra de cap manera, no divaga, se'n va cap aquí, cap allà, sobretot aquestes relacions d'idees, unes comparacions molt rares que fa per comparar coses que són realment grans amb la petitesa de l'ésser humà, i fa d'això, i només pots veure que està escrit amb molta intel·ligència, amb molta finesa, el tio doncs, és molt agut explicant, però et desconcerta molt. Dius, no veig per on va, i segurament acabes el llibre i potser encara no entens per on va. Però, hosti, a mi és un llibre que m'ha acabat atrapant molt d'una manera que no m'esperava, i és una cosa que he posat a la ressenya. Al principi jo no entenia què m'estava dient aquest home. Dic, què m'expliques, Fabio? És que no t'entenc. I al final m'ha quedat unes ganes d'anar a fer una cervesa amb ell i parlar, i que m'expliqui la seva visió del món, perquè al final aquí en aquest llibre el que fa és explicar la seva visió del món i de l'ésser humà, perquè, bueno, també ho he dit a les ressenyes això, hi ha llibres que t'aporten esperança,
que t'acaben sent positius, que tenen fe, que t'aporten fe amb la humanitat. Aquest no és el llibre. I potser és per això que m'ha agradat tant, perquè dona una visió de nosaltres molt, molt precària. I jo penso igual que ell, o sigui, no tenim solució. Com a espècie no tenim solució. I en Fabio doncs, ens va explicant això, amb molta ironia, una ironia que no és gens subtil, perquè dius, hòstia, ens les fot, i no és que es fiqui amb els altres, ell també se'n riu d'ell mateix, però va explicant les coses que fem els humans al nostre planeta i que ens creiem que som l'espècie dominant i tal, i que al final, doncs, escolta, que no hi ha per on agafar-nos. Que la veritat és que l'ésser humà és això, no? Que es carrega el que troba, el que no ho entén li busca explicació, menys té coses, es creu superior a la resta de la natura i bé, que no. Me recorda aquell de Saldonar que vas llegir, de la Cal Flynn, no? Exacte. De que deies que al final era que la Terra sense nosaltres va molt millor, no? Sí, però a diferència d'aquest llibre, que a mi em va agradar molt també, perquè dona una visió de l'ésser humà objectiva, de que realment nosaltres al planeta li fem mal i que al final, doncs mira, ens carreguem un medi, ens anem a un altre i ja està. Aquell llibre jo vaig trobar que aportava certa esperança. De dir, escolta, el planeta sense nosaltres potser li aniria millor, però bueno, escolta, fins i tot amb nosaltres la cosa tira endavant, no? I tot es recupera. Aquí en Fabio diu que no, que mentre nosaltres estiguem aquí... Que ens extingim ja, no? Són les idees que jo m'acabo quedant, Vull dir, no és que tu ho diguis explícitament, però que ell no té cap mena de fe en la humanitat. Però, com jo, llavors, per això vull fer una cervesa amb ell, m'agradaria, la veritat, seria molt, molt distret segur, però al mateix temps, i aquesta ironia que et fa i això que ens va punxant i que t'ensenya la ridiculesa de l'ésser humà moltes vegades, parla amb una tendresa, a vegades, d'alguns amics, també se n'en riu de tot plegat, sobretot l'autoparòdia que fa ell mateix, hi ha unes situacions molt còmiques que tu veus, s'està rient d'ell mateix i això també t'apropa una mica amb ell, no? Perquè no és un paio que podies dir, hòstia, és cregut i diu tot mal, però jo sóc l'únic que fa bé les coses. No, ell doncs és conscient, ell és un humà com tots nosaltres i és conscient de les coses que ha fet malament o la ridiculesa, diguéssim, de la seva vida. Però parla amb una tendresa, per exemple, el primer capítol, bueno, clar, que tot és barrejat, però parla de la seva àvia i és molt maco també, i dels aprenentatges que ha fet al llarg de la vida gràcies a les persones amb les que ha interactuat, no? Fa reflexions molt interessants, també, al voltant de l'amor, per exemple, al voltant de la importància d'explicar històries, no? I també d'explicar mentides. Ell diu, això són coses que, clar, no tenim per què estar d'acord amb tot el que diu. Ell diu que les mentides són necessàries, que si tot diguéssim sempre les veritats, que llavors aquí no, segur que ens barallaríem sempre completament. Llavors que ja et fan algunes reflexions que dius, home, no hi acabo d'estar d'acord, però clar, m'ho has explicat amb un enginy, amb una ironia i d'una manera que m'agraden els teus arguments. Llavors, és que, com dic, és una barreja, no sé si s'està entenent gens el que d'això, però jo us diria que si teniu una estona, doneu una oportunitat, que és molt curtet, és probable que potser comenceu i l'acabeu igual de dir, no sé què m'està explicant aquest senyor, però la veritat és que a mi m'ha enganxat molt, m'ha agradat, o sigui, m'ha agradat molt el que n'extreia, no? I és un llibre molt reflexiu, que va donant voltes, aquests salts que comentava, no? Salta d'un cantó a l'altre, a més, clar, va explicant aquestes topades amb animals gairebé mitològics i ella et va explicant alguns d'això, reivindica algunes figures que han parlat del calamar gegant, algunes dones, per exemple, això també reivindica i assenyala que algunes dones que han fet descobriments importants en la natura se les ha invisibilitzat i ell treu la figura i, a més, amb aquesta ironia que va fent, no? Sempre no només es fica amb l'ésser humà, sinó amb l'home com a gènere, de dir, mira, què fem els homes, a més, no? Llavors és un llibre, escolta, que al final a mi m'ha deixat moltes sensacions diferents, i des d'escalfar-te el cor, allò parlant de la seva àvia i d'altres coses, fins a indignar-te perquè vegis que l'ésser humà no hi ha per on agafar-lo, i un ventall de sensacions que dius, escolta, i allò que dic, si un llibre et desperta sensacions i et fa sentir coses, doncs a mi també sempre em suma, no? I a més aquest m'ha fet riure, a vegades m'ha fet somriure amb aquestes coses punyeteres que deixa anar. Per tant, és un llibre que reconec obertament que si no l'hagués publicat Periscopi, jo no l'hagués llegit, potser no l'hagués ni vist a la llibreria, no tenia previst llegir-lo, però el va veure allà, anava a comprar un altre i al final dic, deixa'm agafar aquest. També vaig pensar que és un llibre que amb el títol i el tema així, perquè si llegeixes la descripció potser no crida gaire, és un llibre que no llegiria tanta gent. Dic, doncs vaig a llegir-lo jo.
No seré dels que dius, no, aquest llibre el deixo de banda i llegeixo un altre. No. I em va fer gràcia, escolta, què m'hagués perdut si no l'hagués decidit, o si, reconec, ho hagués publicat algun altre editorial que no em crida tant l'atenció. Per tant, una altra reflexió que trec, més enllà, ja no del que m'explica Fabio Genovesi, sinó de mi mateix, no? Quantes coses em dec estar perdent perquè no estic a la guai de totes les editorials per igual. Bé, ja us dic, si teniu una estona i us interessen sobretot les bèsties mitològiques, però que hi trobareu moltes coses més, escolta, una oportunitat aquest llibre que penso que val la pena. Doncs molt bé, ho deixarem aquí. Com sempre, comentaris oberts per si voleu que parlem d'algun altre llibre, dels que hem llegit, per si algun d'aquests us crida l'atenció o no, doncs perquè ens ho digueu, que ja sabeu que a xerrar sempre hi estem disposats. Nosaltres comencem a preparar ja el nostre top, que hem de fer feina, hem de començar a mirar a veure quins llibres hem llegit. I de treure el barret de Pare Noel. El barret de Pare Noel, el nostre outfit nadalenc també. Llavors tenim feina, però bé, ens retrobarem en el proper vídeo. I ja ho sabeu, llegiu, que el món s'acaba. És molt dramàtic, això, eh?